Bestiari en un minut. Dracs, àligues, molasses... El món del bestiari festiu és molt ampli. Està format principalment per colles, però també per persones que es miren les bèsties de dalt a baix. Parlem de fotògrafs, dibuixants i fins i tot programadors. Des de l'agrupació del bestiari comencem un cicle de càpsules informatives viatjant a Occitània, acompanyats per la música de la Cobla La Mitja Lluna i de l'arxiver de bestiari Ramon Saumell, que ens explica algunes de les característiques d'aquestes bèsties. Des de fa 15 anys en vara, l'explosió que hi ha hagut a Occitània ho podem comparar amb l'explosió que hi va haver aquí a Catalunya, sobretot a Baix Llobregat, als anys 80 i 90. Una explosió de bestiari que allà és recuperat de tradicions antigues o de llegendes dels pobles. Completament diferent al que fem nosaltres, i amb un bestiari que no tira foc. O sigui que la cosa és molt diferent. En diferents ocasions us anirem explicant el que és el bestiari d'Occitània i amb alguna imatge perquè pugueu veure la diferència que hi ha entre el bestiari d'Occitània i el català.